Hola, estimades i estimats de cinquè de primària. Com va la cosa? Espero que molt bé. En el vídeo d'aquesta setmana anem a repassar un parell de cançons amb la flauta, per a que no perdeu l'hàbit de tocar cada dia. Es tracta de la cançó de 3 i 3 i 3 que vam donar a principi de curs i de la darrera cançó que vam donar abans de la Diana, que era la de Quan seré gran. Espero que us agradi el vídeo i que toqueu la flauta cada dia. La primera cançó que repassarem és 3 i 3 i 3. Recordeu començar a tapar els forats amb la mà esquerra per a poder fer després la nota 2 si la necessitem. Ara en esta cançó no la necessitarem, però en altres cançons sí que la necessitarem. Per tant, comencem sempre amb la mà esquerra. I començar, com recordeu, amb la nota re. Segurament teniu la partitura tots en la carpeta, si la necessiteu podeu agafar-la i si no, podeu mirar el vídeo i aprendre-la de memòria de nou. Vinga, anem allà. Primera frase seria re, mi, fa, mi, re. Així. I continua re, mi, fa, mi, re. És a dir, així, tota la primera part de la cançó seria re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. D'aquesta manera. I això es repeteix 2 vegades. Anem ja a la segona part. La segona part, primera frase, seria la, sol, fa, mi, re. D'aquesta manera. Torna a repetir-ho. I la segona frase d'aquesta part seria re, mi, fa, sol, la. Així. Això és molt fàcil, no fa falta repetir-ho, no? Vaig a fer tota la segona part sencera, la part que acabem de veure de la segona part. Val? Seria i ens falta només la segona part de la segona part, que és, una vegada hem fet el re, mi, fa, sol, la, hem de tornar a fer el fragment anterior, és a dir, la, sol, fa, mi, re. Però en lloc d'acabar amb re, mi, fa, sol, la, acabarem amb re, mi, fa, mi, re. És a dir, quedaria la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. Ho faig amb la flauta. Com recordeu, en aquesta cançó, en aquesta melodia, en la segona part n'hi ha 2 finals. Un final que acaba re, mi, fa, sol, la, i un altre fi que acaba re, mi, fa, mi, re. És a dir, que la segona part de la cançó tota sencera seria anem a tocar ja tota la cançó amb la flauta. Completa, primera part completa i segona part, amb els 2 finals completes. Vinga, ànims, anem allà. I...
Molt bé, ara el que faríem seria anar accelerant-la i també la podem fer cantada, com veureu en el fragment del vídeo que vindrà a continuació. Podeu tocar amb nosaltres, Cap problema. Tres i tres fan 9, 9 i 3 fan 12. 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. Tres i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. La segona cançó que vull que repassem aquesta setmana és la cançó dels oficis, la de Quan seré gran. Recordeu aquella que parlava dels oficis que volia ser un nen gran? Doncs aquella. Si teniu la partitura, agafeu-la i si no, ja sabeu. Anem de memorieta i mirant el vídeo. Primera part de la cançó. Superfàcil. Sol, mi, fa, re. És a dir, segona frase. Do, re, mi, fa, sol. I tot sencer, aquest fragment seria el següent fragment és molt paregut, el que passa és que n'hi ha un final diferent, és a dir, té un final 1, que l'acabem de fer, i ara veurem un altre fragment amb un final diferent, amb el final 2. Seria, igual que abans, sol, mi, fa, re, però aquesta vegada acaba do, mi, sol, do. És a dir, recordeu que si la part aquesta del do, mi, sol, do no vos ix molt bé, podeu repetir-la tantes vegades com necessiteu, més lenta, més ràpida, fins que la controleu. Anem a fer-la una vegada més, seria... És a dir, tota la primera part de la cançó seria... La segona part de la cançó
Comença molt fàcil. Era re, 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 mi, fa. És a dir, i després mi, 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 fa, sol. I tot junt seria i ara tornem a repetir la part del principi però amb el final número 2, és a dir, i amb això tindríem tota la cançó. Anem a fer-la tots junts, tota sencera. Vinga. I... Molt bé, doncs ara farem com abans. Vaig a posar-vos un vídeo on toquem la guitarra i la flauta per a que toqueu amb nosaltres. I amb això passarem bé la setmaneta aquesta. Vinga, tingueu molta sort i molta salut. Adeu i fins al proper vídeo. Quan seré gran, un ofici hauré de fer. Pense jo que seré sabater, potser. Fer sabates dia i nit deu que ser molt avorrit. No em fa el pes ben mirar, deu ser molt cansat. Quan seré gran, un ofici hauré de fer. Pense jo que seré advocat, potser. Sempre haver d'enraonar, el cervell deu assecar. No em fa el pes ben mirar, deu ser molt cansat. Quan seré gran, un ofici hauré de fer. Pense jo que seré professor, potser. Sempre a classe haver d'anar, no m'acaba d'agradar. No em fa el pes ben mirar, deu ser molt cansat. Quan seré gran, un ofici hauré de fer. Pense jo que seré un gandul, potser. Panxa en l'aire dia i nit, sense fer res de profit. No em fa el pes ben mirar, deu ser molt cansat.